La tradició explica que, la nit del 24 al 25 de març de 1178, la Mare de Déu va baixar a Tortosa i va deixar la seua sagrada cinta. Precisament, esta és la nit en què se celebra cada any l'efemèride, una celebració que porta els i les més fidels fins a la catedral per veure i apropar-se al reliquiari. Enguany, però, l'estat d'emergència que ens té confinats a casa no ha permès fer l'ofici religiós de la tradicional baixada. No per això, la gent fidel a la cinta ha deixat de mostrar la seva devoció. Ja des de la nit del 24 van repicar incansablement les campanes de la catedral pocs minuts abans de les 8, just acabant per donar pas a les campanades horàries que toquen l'himne. I també hora dels aplaudiments pels professionals que vetllen directament per la nostra salut i seguretat. En aquella nit, un tortosí, Pere Navarro, va continuar el seu ja tradicional concert diari per amenitzar els veïns cantant l'himne de la cinta. És la cinta, nostra reina, nostra mare, nostre tesor. I al llarg del dia 25 han sigut diverses les mostres de suport a la Verge de la Cinta amb diferents formes d'interpretar l'himne a la Mare de Déu. Ja sigui en música en directe, com la que oferien alguns grallers, o gravada, com la que es va sentir a la plaça Alfons XII. Així, Tortosa s'encomana a la Mare de Déu en temps d'una crisi sanitària mai viscuda i amb l'esperança de superar la pandèmia del coronavirus. A més, fa uns dies la Reial Arxiconfraria de la Cinta ja va demanar a tots els tortosins i tortosines traure els domassos de la patrona de la ciutat als seus balcons com a senyal de pregària pels efectes del coronavirus.